El 29 de setembre de 1979 va arribar al carrer el primer exemplar de Catalunya Cristiana. Els seus fundadors, mossèn Joan Evangelista Jarque i mossèn Francesc Malgosa, amics de la infància i companys de tasques apostòliques, es van llançar a l'aventura de la creació d'una eina de comunicació al servei de l'Església, amb el propòsit fonamental de transmetre la bona notícia. Al cap de 4 anys va néixer Amics de Catalunya Cristiana, amb la finalitat de donar suport al setmanari. Es van començar a fer viatges a Terra Santa i a d'altres rutes d'interès religiós i cultural. El cardenal Narcís Jubany i el periodista Joan Vinyes, juntament amb mossèn Joaquim Martínez Roura i monsenyor Jaume Tresserra, van ser els promotors d'una ràdio per a l'arxidiòcesi i el projecte va presentar-se a un concurs per obtenir una freqüència. L'any 1994, Ràdio Estel es va sentir per primer cop. Ràdio Estel transmet en aquests moments des de la Torre de Comunicacions de Collserola, amb una potència de 10 kW en el 106.6 del dial de freqüència modulada. Monsenyor Joan Carrera va assumir la responsabilitat de tirar endavant la iniciativa juntament amb mossèn Jaume Aymar, Maria Figueres i Joan Martí. Catalunya Cristiana, setmana rere setmana, s'ha publicat ininterrompudament gràcies a molts professionals compromesos que han treballat amb il·lusió. Directors, gerents, redactors, corresponsals i gràcies també als lectors, subscriptors, amics que han fet possible que avui el setmanari sigui una realitat. Ràdio Estel ha aconseguit 11 freqüències arreu de Catalunya. El fet d'emetre en cadena amb Ràdio Principat, una emissora amb la qual hi ha una plena sintonia, ens permet també d'arribar a Andorra. Un projecte que s'ha consolidat gràcies als centenars de persones que han treballat i col·laborat amb l'emissora i als milers de persones que ens han acompanyat ocasionalment o fidelment a través de les zones. Club Més Amics engloba aquestes 3 realitats: setmanari, emissora i associació, i arribar a un públic més gran. Volem que la bona notícia de l'Evangeli i l'estil i els valors que se'n deriven arribin a més i més persones. Ràdio Estel, Catalunya Cristiana i el Club Més Amics treballen cada dia plegats des dels seus àmbits per continuar amb el missatge. Ràdio Estel ho fa des de la seva programació religiosa, la difusió de la cultura i el pensament humà i cristià i una selecta fórmula musical que ajuda a serenar l'esperit. Tot i ser una emissora comercial, no volem fomentar els eixos de la nostra programació a les lleis del mercat. Però en una situació com l'actual, la nostra tasca està sent més difícil que mai. I el mateix passa exactament a Catalunya Cristiana. Per això hem volgut aplicar allò que diuen, que davant de moments difícils, res millor que unir-nos. Estem oberts a tothom, administracions, empreses, fundacions, associacions, universitats i altres centres docents, però també és important tota aquella gent que ens llegeix i escolta cada dia. Vosaltres. Entitats com les nostres, que pregonen valors en els mitjans de comunicació, necessiten de la col·laboració de tots. Al contrari, vol dir que els projectes s'encallen, s'esgoten, s'acaben. Joan Vinyes Bona, un dels professionals més importants de la història de la comunicació i artífex del nom de Ràdio Estel, tenia un principi fonamental: fer-ho bé i fer-ho saber. Volem fer-ho cada dia millor i necessitem que se'ns conegui millor. Perquè tu ho has fet possible, perquè tots junts sumem, construeix amb nosaltres aquest somni. Gràcies per creure-hi. That was when I